vegades motxilla a l'esquena. Caminar alegres ens treu qualsevol pena. Ui, ui, ua, ua, com el cabirol i l'issard. Fem salts pels camins, xano, xano, fets un xico. Ui, ui, ua, ua, amunt sense parar, fins a la Cambre i a la Torre d'Eina avui hem d'arribar. Hi ha pedres i tarteres i un cel ben blau. Pugem fins als cims on es respira pau. 100 cims de la fe i ja en tenim 2 més. Salta, cata, salta, mira com ho ve.